Ferran! Molt bona vesprada i benvinguts un dia més, un divendres més, a Fem Esport, un divendres on, com sempre, farem la prèvia d'un cap de setmana que es presenta, com sempre, apassionant, amb el Club de Futbol Gandia enfrontant-se al cinquè classificat, el Llevant Unió Esportiva, a domicili. També amb un Unix pel Bàsquet Gandia, que intentarà lluitar front a l'únic rival en el que ha tingut que doblegar la cama, caure en esta temporada, l'únic rival que ha aconseguit vèncer al Unix pel Bàsquet. I també parlarem, evidentment, dels horaris dels dos equips de preferent. Però a banda de la crònica del cap de setmana, avui anem a portar dos temes extra. Per una banda, l'Assemblea General Ordinària que va tindre lloc ahir a les instal·lacions del Pavelló Municipal del Poliesportiu de Gandia, on es van aprovar els pressupostos, evidentment, de l'Units pel Bàsquet Gandia de la temporada 2022-2023. Algun segur que té enveja del que anem a contar. I a part d'això, i també aprofitant la enveja, parlarem amb un mític davanter de Gandia que ha militat inclòs en segona divisió, en l'Almeria, va estar en Huesca, en l'UCAM, en la Ponferradina, inclús en l'Olímpic de Xàtiva, que és el seu últim equip, a part de jugar en l'estranger, per exemple, en Malàsia, i que acaba de finalitzar la seva carrera i l'ha fitxat l'Acadèmia del Villarreal per a desplaçar-lo fins a Sydney, sí, fins a Austràlia, per a que siga un dels entrenadors de l'Acadèmia a Sydney, de l'Acadèmia del Villarreal. Parlem de Pablo Pallarés. Finalitzarem este programa amb una xerrada amb ell. Així, pues, amb tot este menú, amb tots aquests temes, comença Fem Esport. I comencem avui amb el Proinveni Unix pel Bàsquet Gandia, que té per davant un dels partits més importants de tota la temporada, entre altres coses, perquè es juga, per una banda, l'honor de vèncer a l'únic equip que l'ha guanyat esta temporada, com és el Cercomosa Molina Bàsquet, i dos, tindre pràcticament resolt l'objectiu, el primer objectiu de la temporada, que és estar en eixa fase d'ascens el proper mes de maig. I és que demà, a les 8 de la vesprada, en Molina de Segura, el Proinveni Unix pel Bàsquet Gandia juga front al Cercomosa Molina Bàsquet. Recordem, únic equip que ha aconseguit vèncer al conjunt gandia dirigit per Alejandro Mesa en la, si no recorde mal, tercera o quarta jornada de Lliga al Pavelló Municipal del Poliesportiu de Gandia. Hi ha aroma de vendetta, hi ha aroma de revanxa, ja no sols entre els jugadors i cos tècnic de l'Unix pel Bàsquet Gandia, sinó també entre l'afició. I el motiu de saber que n'hi ha ganes de revanxa és que en menys de 24 hores es van acabar les places d'un autobús que anirà replet d'aficionats de l'Units pel Bàsquet Gandia. I això, que les condicions, les coses com són, no són del tot favorables per a que els aficionats vagin a Molina de Segura. I les analitzem molt ràpidament. El partit és a les 8 de la vesprada. Tenen al voltant de 2 hores i quart, més o menys, de viatge fins a Molina de Segura. Està més enllà de Múrcia. Així que 2 hores i mitja, més o menys. I seran d'ací al voltant de les 4 de la vesprada. El partit és a les 8. 2 hores de partit, més que es dutxen els jugadors i el cos tècnic. I després 2 hores de tornada. A ningú dels que vagi en este autobús els llevarà a estar, com a molt pronte, al voltant de les 12 i mitja de la nit, en Gandia. A pesar d'això, ni en 24 hores van durar les places que ofertaven amb 15 euros de preu, amb 15 euros de cost, les places que ofertaven per estar demà en Molina de Segura. La veritat que un fort aplaudiment a eixa afició que sempre recolza el conjunt gandia. Sobre el partit, qui millor ens pot analitzar el proper rival és l'ajudant d'Alejandro Mesa i el que fa sempre l'escouting de tots els equips rivals, Manu Herrera, el sentim. Bueno, este sábado, jornada número 17, visitamos el campo del Molina Basket, segundo clasificado de esta Liga EVA, y equipo, el único equipo que nos ha ganado en esta temporada 2022-2023, un equipo donde está haciendo una temporada magnífica, está segundo clasificado con solo 3 derrotas, un equipo donde nos hizo hacer nuestra peor versión en Gandía y donde tenemos muchas ganas de conseguir una ansiada victoria. En cuanto a nosotros, venimos de hacer una semana con muchas ganas, muy buena a nivel de entrenamientos, con todos muy preparados y muy enchufados para el partido del sábado. Nos acompañan unos cuantos aficionados donde seguro que disfrutan de un gran partido y donde nos van a ayudar en todo momento. Así que vamos el sábado por ellos.
I seguint en l'actualitat de l'Units pel Bàsquet Gandia, ahir va tindre lloc l'Assemblea General Ordinària del Conjunt Gandia, de l'Units pel Bàsquet Gandia, en les instal·lacions del pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, en concret en la sala de premsa, que cert és que ja no s'utilitza com a sala de premsa del primer equip, però que sí que s'utilitza, per una banda, per atindre les reunions de directiva o per atindre esta Assemblea General Ordinària per a presentar, per una banda, aprovar el pressupost de la temporada passada, a part de l'acta de l'última assemblea i també una xerrada, un parlament que va tindre la presidenta Mònica Nogueroles, com, i jo crec que el més important també, aprovar els pressupostos de la temporada 2022-2023. Per una banda, com deia, s'aprovaven els pressupostos de la temporada passada, de la 21-22, on ja finalitzats hi ha un superàvit d'eixa temporada del voltant de 3.000 euros. 3.000 euros de superàvit d'un Units pel Bàsquet Gandia que demostra amb aquestes accions, bueno, la grandíssima gestió, almenys econòmica, encara que es veu que també esportiva, però també i sobretot econòmica, que fa any rere any. 3.000 euros de superàvit d'una temporada passada en la que es van analitzar alguns datos concrets de la parcel·la econòmica i on destaca, per exemple, aquests 11.000 euros que va costar organitzar una fase d'ascens que es va fer en Gandia, recordem, amb la mala fortuna de no aconseguir pujar a la plata, però que va costar 11.000 euros, més del doble que l'última vegada que l'Units pel Bàsquet organitzava la fase d'ascens. En quant als pressupostos de la temporada present, de la 2022-2023, la veritat és que, com deia, a més d'un li ha d'entrar enveja de sentir els números d'este Units pel Bàsquet Gandia. Una previsió de gastos de 234.000 euros, una previsió d'ingressos de 245.000. Al voltant de 11.000 euros de superàvit al final de la present temporada 2022-2023, com deia i sentim ara el tresorer Miguel Bordes. Hemos aumentado un 10%, pues han entrado bastantes más publicidades, sponsors, hemos tenido un sponsor nuevo y para este año hemos preparado un presupuesto de unos ingresos de 245.000 euros y unos gastos de 234.000 euros. Si se cumple y todo va bien, pues al final de temporada debería de haber un saldo de 10.575 euros. Este no es mes que el resultado d'una bona gestió. I ahí està la clau de tindre, per una banda, un superàvit de la temporada passada del voltant de 3.000 euros, dos, d'augmentar un 10% el pressupost d'una temporada a l'altra, i tres, tindre la confiança completa i absoluta de que a final d'esta temporada hi haurà segur un remanent en tresoreria, hi haurà eixe superàvit, que a lo millor no és de 10.000, perquè pot ser que l'apartat de gastos puga pujar un poc o el d'ingressos puga baixar un poc, sempre hi ha un xicotet va i ven, però segur que hi ha confiança en que hi haurà superàvit a final de temporada. Exemple de gestió econòmica, sense dubte, la de, en general, l'Units pel Bàsquet Gandia i en particular la del tresorer Miguel Bordes. I a més, no tenint un objectiu baixet a nivell esportiu, tot el contrari. A més, tenint objectius alts i posant-se, sense dubte, l'objectiu de l'ascens, este final de temporada, a Le Plata. La veritat que repetisc, exemple de gestió econòmica i esportiva, la de l'Units pel Bàsquet Gandia, que per cert, teníem els mitjans de comunicació en general i nosaltres en particular, les portes completament obertes a esta assemblea per a poder informar d'ella. Ara sí, passem als altres. Passem al futbol. I a les instal·lacions del Roís de Corella han entrenat esta setmana per allò que estan llevant tot el caucho del Guillermo Lagüe per a que siga un camp, bueno, pues, diguem, practicable, ja no més practicable, sinó practicable senzillament. I com deia, en el camp del Roís de Corella han preparat esta setmana el partit del diumenge a les 12 del migdia front al Llevant Unió Esportiva, l'Atlètic Llevant, el filial de l'equip granota de segona divisió, que és un dels grans rivals d'esta temporada també, perquè ara mateix és el que marca els equips que entren dins d'aquesta zona de promoció d'ascens i del que tan sols separa el Club de Futbol Gandia 3 punts, una victòria, la veritat, que introduiria de nou els blanc i blaus dins de la lluita per estar en els jocs de promoció.
En esta setmana hem tingut novetats, els heu encontrat durant tota la setmana, el fitxatge d'Omar Monterde, jugador valencià, que pot fer tant d'interior com de lateral esquerre i que ve per a aportar experiència i, sobretot, molt bon toc de valor. I és que, en tots els que hem parlat avui, allí en el Roís de Corella, analitzaven exactament el mateix, el gran toc de valor que té el nou fitxatge del Club de Futbol Gandia. Però en primer lloc volem parlar amb Adrià Fernández, que d'esta forma ens analitza el partit d'este diumenge A, i també la repercussió que han tingut les seues paraules del passat dissabte en roda de premsa. Sentim el tècnic Gandia. Parlem ja amb Adrià Fernández, entrenador del Club de Futbol Gandia. Bueno, una jornada més, després de l'empat front al Patacona, toca un dels rivals complicats i, a més, el que trenca ara mateix en la taula la zona de promoció. Què esperem d'estar llevant? Bueno, esperem un rival molt potent, molt poderós, que ha anat evolucionant com fan tots els filials en el pas dels temps. És un equip que controla molt bé els temps del xoc, és un filial que és capaç, no, de no ser sols ofensiu, de treballar molt bé en la parcel·la defensiva. És un equip que controla bé el baló, que té moltes situacions de gol. Jo els he dit que comparem un poquet al Gandia, no? Que no fa justícia, a lo millor, el caudal ofensiu que té en els gols en contra, els gols a favor, perdó, que du. Va ser un rival molt complicat, en una superfície d'espai natural, i bueno, esperem el tindre el dia, l'estar pues, acertats, i jo crec que si tot ix bé, el partit el tenim molt controlat, tenim molt clar el que tenim de fer, penso que pot ixir molt bé. Esta setmana, al final, i front pronòstic, contra pronòstic, heu tingut la incorporació d'Omar Monterde, també bueno, del juvenil de Carlos. Sobretot Omar, que ve, evidentment, per a soles el primer equip. Què esperem d'ell? Bueno, esperem experiència, esperem bon peu, que té molt bon peu i que se vagi acoplant en els companys, no? És un jugador que té molta experiència en la categoria, que ha arribat a jugar en segon divisió i sabem que per la nostra experiència ens va aportar, que té molta qualitat, que és un extrem lateral, que ens pot ocupar diverses posicions. I bueno, el rebem en els braços oberts perquè no esperàvem ningú reforç en l'equip, no esperàvem ninguna ajuda i bueno, la veritat que ha sigut una alegria per a tots, s'ha encaixat molt bé en l'equip i bueno, esperem que sume a tot el que estem fent. Què el veurem més, com a extrem o com a lateral? No ho sé. Anirem evolucionant, anirem acoplant-lo, té que ser pues, una arribada que té que anar entrant poquet a poquet, no pot ser un elefant, en una catxarreria, té que acostumbrar-se, no, als moviments de l'equip, als automatismes que tenim, a les sinergies en els jugadors que juguen alrededor d'ell. Anem a veure, anem a estudiar-lo, ell mos té que estudiar a nosaltres i anem a veure quin és el millor per a l'equip. Però pense que aquesta polivalència mos ve molt bé i que podem actuar tant de lateral com d'extrem en la forma de jugar que tenim. Sobre Carlos, l'hem vist, està en dinàmica de primer equip, sembla. No sé si anirà sobretot a l'hora dels partits amb vosaltres o anirà en el juvenil, no sé quina idea teniu amb ell. No, la idea en ell és que està en dinàmica de primer equip, forma part del primer equip, la sort que té és que si en algun moment se queda sense convocar, pues podrà jugar en el juvenil i tirar-los una mà, no? Però ve a reforçar el lateral esquerre que el teníem totalment coixo, i en la incorporació d'Omar pues ja tenim polivalència en Omar que pot jugar i no, Carlos que pot jugar de lateral, la polivalència de Jordi, pues bueno, crec que tenim més que coberta aquesta zona en els jugadors i de Carlos pues esperem que aquesta qualitat que té puga anar traguent-la, no? En nosaltres sabem que és un context molt diferent del que ve habituat a fer, ell ve d'una escola d'èlit, ve de jugar juvenil encara de segon any i bueno, esperem que se vagi acoplant i que competisca en la tercera divisió com esperem d'ell. Per fi podràs fer una convocatòria en este partit, recuperes a Jou i a Víctor, entren Carlos i Omar, no sé com estan Miñano i Mauro, per fi podràs fer una convocatòria amb decisió? Espere, anem a esperar la demà, anem a tocar madera, no vaig a precipitar-me i dir alguna cosa perquè pot passar qualsevol cosa en 24 hores així en Gandia, no? Esperem que sí, serà bona senyal, serà que la competitivitat de l'equip puja, significarà que tenim diferents variants per a treballar també durant el partit, que no mos estava passant, que no tenies alternatives a les diferents fases del partit que podies trobar-te i bueno, estic molt content en recuperar la gent, estic molt content en la dinàmica de treball que duguem i sobretot estic molt content en l'actitud dels futbolistes. Cal destacar que estem a dia 3 i que estan així. Ha passat el mercat d'hivern, ha passat ja tot i els tenim així en l'únic objectiu de guanyar partits, en l'únic objectiu d'intentar posar el Gandia en playoff d'ascens i això és el que més content me fa i és el que vull destacar. I ja per acabar, les paraules que vas dir al final de la roda de premsa del dissabte, saps que han tingut repercussió, que s'han, bueno, si no ho saps, t'ho dic, han tingut repercussió, s'han mencionat en els diferents mitjans, en concret que nosaltres les hem analitzat també. No sé si és el que buscaves, no? Que tingueren aquesta repercussió, imagina que sí, clar.
Bueno, la veritat que no, m'he intentat aïllar durant la setmana. Vaig demanar unió, vaig demanar que l'equip l'ajudaren i l'únic que els he demanat als jugadors és que s'aïllen totalment, que siguem una burbuja, que ens queden 3 mesos. 3 mesos en un objectiu que és únic i exclusiu, competir. El que vulgui sumar i pujar-se al carro de la victòria en aquest moment que no és tan fàcil serà benvingut. I el que vulgui apujar-se quan tot estiga de cara, sigui al final, i l'equip estiga aconseguint els objectius que es va aconseguir, no tinc ningun dubte, pues també serà benvingut, perquè així som tots del Gandia i en cada un té que estar la seva consciència. No? Torno a repetir que jo no parlava de mitjos, no parlava de gent, parlava en global. Gandia és uno. L'escut del Gandia és molt més gran que la persona individual que parle d'ell, i ahí entrem en l'entrenador, entrem en els jugadors, entra l'afició, entra l'utillero i entra la directiva. Entonces, así lo único que demana es unió, que treballem tots per a una. El equipo va a intentar guanyar partits per a ficar-se en playoff. La directiva va a intentar treballar per a pagar-nos. Al final, pues, tots estem per a lo mateix i l'únic que volem és gent que sume. La gent que resta, pues, torna a dir burbuja, seiem i nosaltres dediquem a lo nostre. Pues mil gràcies. A vosaltres. La veritat és que la millor notícia que poden tindre, com bé diu el propi tècnic del Club de Futbol Gandia, és quedar-se, com bé diu ell, en una burbuja i oblidar-se de tot el que hi ha al voltant. Precisament, també, li preguntàvem per Omar Monterde, i amb ell també hem pogut parlar, en exclusiva per a FEM Esport i per al grup Radio Gandia. Omar Monterde ens analitzava pues, la seva arribada a Gandia, què és el que l'ha portat a vindre a Gandia i quin creu que és el seu paper dins de la planter blanc i blau, arribant bueno, a meitat de temporada. Un Omar Monterde que, per cert, entre una de les seues grans qualitats, ara ho sentiran, és el baló parat, i que feia en la part final de l'entrenament uns llançaments a penal que el llançava magistralment. El propi Adrià Fernández deia, això ja pot fer el que vulga el porter que estiga davant, que de segur que no aconseguís parar-lo perquè està tirat a la perfecció el penal que llançava, ahí el tenen, Omar Monterde. Imparable este llançament i que demostra una vegada més, i això és el jugador, el nou jugador del Club de Futbol Gandia, demostra una vegada més el bon fitxatge d'Omar Monterde. Sentim l'entrevista, què m'entens amb ell? Parlem ja amb Omar Monterde, nou jugador del Club de Futbol Gandia. Bueno, en primer lloc, benvingut a Gandia. Bueno, ¿qué te ha aportado? ¿Qué es el que te ha convencido del proyecto del Club de Fútbol Gandia? Bueno, antes que todo, muchas gracias por la entrevista. Y bueno, lo que me ha hecho venir así es ya en este último en contacto en el club para pa poder venir. Al final, se van a poder hacer por esas circunstancias. Y bueno, ahora tengo la oportunidad de poder tornar así, de parar en ellos y poder tancar el fichaje. Y la verdad es que muy contento. Com és Omar Monterde com a jugador? Per al que no coneguen res de tu, com el definiries? Quina és la teva qualitat especial, podríem dir? Bueno, soc un jugador molt vertical, ràpid, polivalent, que puc jugar d'interior, puc jugar de lateral. En l'aspecte de lateral, un jugador que pot sorprendre des de darrere en accions. Després, a baló parat, tinc que... La sort de poder tindre un bon baló parat i la veritat és que, bueno, hi ha que intentar aprofitar tot això per a que l'equip ho tira que fa d'altre. Com t'has trobat a l'equip? En aquesta primera setmana d'entrenaments en el Reis de Corella també i en el Guillermo Lagüe, com t'has trobat el vestuari? Bé, molt bé, un vestuari molt familiar, molt junts. Se veu que tots volen anar a... en el mateix camí i van tots en el mateix barco, o sea que estic molt content i m'han anat molt bé. Què eres més, extrem o lateral? Bueno, més indiferent. Al final jo me tinc que regir a lo que diu el míster. Si el míster me té que ficar de lateral, tindré que jugar de lateral, tindré que ficar en el mono de treball també i la veritat és que content. Sí que és de veres que els últims 3-4 anys sí que han sigut tots de lateral, menys bueno, l'última faceta que va ser un poc d'alternativa d'interior lateral, però normalment els últims 4 anys són lateral. Perfecte, bueno, pues enhorabona, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i bueno, seguirem parlant. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Evidentment, també tenim dos partits de regional preferent este cap de setmana. Per una banda, la Unió Esportiva Tavernes jugarà a domicili demà mateix dissabte a les 5 de la vesprada, front al Promeses Sueca. I ja el diumenge, també a les 5 de la vesprada, a les 17 hores, el Club Esportiu Lafont jugarà front al Muro. Els dos, com sempre, en búsqueda d'aconseguir la segona victòria consecutiva i seguir somiant en estar en els jocs que...
marquen els objectius dels dos equips. El del Tavernes, estar en la zona de la promoció, i el del Club Esportiu La Font, estar entre aquests 8 conjunts que jugaran la propera temporada la Lliga Comunitat, eixa competició de nova creació que ha fet la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Fins així la prèvia d'este cap de setmana. Ara anem a sentir la història envejable i bonica de Pablo Pallarés. I després de la crònica d'este cap de setmana i tot el que ha ocorregut, a més de l'assemblea del Units pel Bàsquet Gandia, volem acabar este Fem Esport d'avui amb una història, jo crec que bonica i que ens apetia contar, per, entre altres coses, per l'amistat que tenim amb ell. Parlem del futur d'un dels jugadors més prometedors de la ciutat de Gandia, un dels jugadors amb més història, més recorregut de la ciutat de Gandia, i que li espera un futur que jo crec que és il·lusionant i segur que li agrada molt i que els dona a vostès moltíssima enveja. Parlem de Pablo Pallarés. Pablo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, en primer lloc, gràcies per estar amb nosaltres i gràcies per venir a contar-nos el futur que te ve per davant, que jo m'imagino que tens moltes ganes d'afrontar-lo. Sí, sí. Després de tants anys lligats al futbol dins d'un camp d'un terreny de joc, pues ara me ve una oportunitat i un projecte molt il·lusionant, que és estar a l'altra banda, no? Que és ser entrenador i sobretot respaldat per una d'uns clubs més importants d'Espanya, que és com és el Villarreal. Uh-huh. I res, un poquet en aquest temor de tot lo nou, perquè també me'n vaig a un país estranger com és Austràlia, i res, molt content i esperant a que se fes faci realitat. Per a posar un poquet en context el que estava comentant, jo volia deixar un poquet també, sí, que ho digueres tu. Pablo, bueno, que és conegudíssim, no? Ha estat en Almeria, en Huesca, UCAM, va estar en les categories inferiors del Gandia i estaves fins a fa molt poquet en l'Olímpic de Xàtiva. T'ha cridat el Villarreal per estar en la seva acadèmia, en la seu que té en Sydney, en Austràlia, anar allí a portar els xiquets i entenc que, bueno, fer les funcions d'entrenador en l'acadèmia del Villarreal, en Austràlia. Com sorgís aquesta idea? Com es posen, com pensen en tu per enviar-te fins a Sydney? Pues com tot se fa en este món, no? En les redes socials, vaig trobar un company de fa molt de temps que jugava amb mi en el València i resulta que era, pues, parlant d'una altra cosa, pues va sorgir l'oportunitat d'este projecte, no? Em va dir que era el director de l'Acadèmia de Sydney de Villarreal en Sydney, i em va dir, diu: "Pablo, quan tu te deixes el futbol, aquí tens un sitio." I jo crec que era, pues, el moment de un poc separar els camins de ser jugador a ser entrenador, i crec que, pues, valorant-ho i pensant, crec que era el moment. Mm. Perquè tu, m'imagino que ja tindries una mínima idea, no?, de quan acabaries, no?, quan penjaries les botes. Sí, a veure, un jugador mai vol retirar-se, jo crec que és el tema tabú del futbol. Però bueno, tots sabem que hi ha un moment que hi ha que deixar-ho i que a tot el món arriba, i jo crec que una manera d'un poc encaminar aquest camí és fent-ho en actiu, i jo crec que, bajo mi punto de vista, sí, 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 creo que he hecho bien, y ocupar ese vacío que deja después del fútbol un futbolista, pues yo creo que esta es la mejor forma. Hacemos la entrevista en castellano, no hay ningún vale, problema. Vale, no te preocupes. Pero estamos hablando de Sydney, claro, no es que te vayas... Sabemos que no tienes problemas tú en hacer la maleta y marcharte, has estado en el extranjero. Es más, aquí en plena pandemia te hicimos una entrevista a ti, con tu mujer, con Yasmina, y con el Peque, con Lennon, que salíais los tres. Y sabemos, ¿no?, que no tenéis problemas en marcharos donde sea. Mm. Pero, ostras, es que os vais a la otra punta del mundo, literalmente. No sé si en algún momento te ha entrado un poquito de vértigo de decir: "Es que me voy a Sydney." Sí, entra vértigo, sí, porque sí es verdad que está a la otra parte del mundo. Hemos estado a la otra parte del mundo, que hemos jugando, que es en Malasia, mi mujer, uh-huh, y yo, pero ahora, pues, con un peque, pues, claro, es más responsabilidad. Pero yo creo que es una oportunidad enriquecedora como familia y sobre todo en mi trabajo, pues creo que no me va a ayudar a crecer como persona y a mi familia, por supuesto que también. ¿Qué funciones vas a tener en la Academia del Villarreal, allí en Sydney? Pues de momento, mira, justo ayer tuve una llamada del Departamento Internacional de Villarreal, y junto con el director, pues hablamos un poco de
pues la metodología de trabajo y cómo empezar a ser entrenador. Uh-huh. Entonces, al principio estaré como asistente de todos los entrenadores de cada edad. Uh-huh. Y cuando ellos me ven capacitado para llevar un grupo, pues dar el paso. El fútbol australiano, bueno, en el Mundial vimos que estaba un poquito más avanzado, o sea, que está bien, quiero decir, no es una de las grandes punteras del mundo, evidentemente, pero poquito a poco yo creo que van tirando un poquito para adelante. No sé si es proyecto también, te han contado un poquito cómo funciona el fútbol allí, cómo ven el fútbol como deporte nacional. ¿Qué saben o qué te han contado del fútbol en Australia? Pues sí que es verdad que el fútbol, como lo conocemos nosotros aquí, no es el deporte prioritario. Uh-huh. Me parece que es el fútbol australiano que se juega con, sí, como el fútbol, el rugby, ¿no? Como el rugby. Uh-huh. Pero poco a poco sí que le está dando más importancia a la formación desde más pequeños hasta más mayores. Uh-huh. Pues académicamente, pues nosotros queremos dar ese punto de vista de la metodología española y creo que está haciendo cosas muy buenas. Academia del Villarreal. Entiendo que, al igual que las academias del resto de equipos, ¿no?, el Villarreal estará formada en Sydney para buscar futuros talentos del fútbol y traérselos a Villarreal, a España. De hecho, es una de las cosas que tiene como proyecto el Villarreal. O sea, ya han ido, creo que dos chavales a... ya firmados a jugar, van a hacer las pruebas en el Villarreal, en España, y se han quedado como jugadores allí. Yo creo que es una manera de dar esa oportunidad a los australianos, pues, claro, de jugar en Europa. Qué bueno, la verdad que me parece un proyectazo a nivel personal, sobre todo para ti, por todo lo que va a mover. Todo el mundo, yo creo que hemos soñado en algún momento de nuestra vida irnos a Australia por lo menos una temporada. Yo creo que cualquier persona lo ha soñado, y además te vas con un trabajo en un club de renombre, con una academia que todos conocemos, la cantera y la academia del Villarreal, lo importante que es a nivel, bueno, español e internacional. Y yo creo que es una oportunidad que no sé si cuando te la cuentan y dices, espérate, ¿esto es real? ¿Es verdad que me voy a esto? ¿O son castillos en el aire? Que cuando te llega la oportunidad real, ya no la charla con tu amigo, sin esa oportunidad real, ¿te lo crees de inicio? Pues no, nunca pensé irme cuando terminase de jugar a fútbol a la otra parte del mundo, pero poco a poco lo vas asimilando y viendo que se te puede abrir muchas puertas. Entonces, claro, el idioma, sobre todo, es súper importante aprender inglés. Voy a decirte, ¿cómo llevas el inglés? El inglés, pues como los indios. Muy pero, bien. Pero a los indios se le entiende. Yo recuerdo una rueda de prensa de Rustu cuando fichó en el Barça, acordaros, hace una tira de años, y dijo que había tres cosas en el mundo que no tenían idioma. Una era el dinero, otra era el sexo y otra era el fútbol. Entonces no hay problema con el dinero. O sea, espero que no, espero que no. Con el fútbol. Por el idioma, pero entiendo que, bueno, sí que un poquito de inglés tendrás, porque has estado en el extranjero en varios equipos. Sí, me puedo defender, con los niños me entenderán, pero mi objetivo es ese, pues dominar el idioma, aprender de ellos, de los entrenadores que están allí y poco a poco, pues ir creciendo. Qué bueno. ¿Cómo es la vida que te han contado en Australia? Porque obviamente el estilo de vida será diferente. Sí. No sé, me imagino que ya te habrás informado, habrás buscado en 500 páginas web. Sobre todo porque tengo una referencia que es mi amigo, entonces, claro, ya que hace 4 años que vive allí. ¿Qué te ha dicho? ¿Cómo viven allí? Pues son muy familiares, la verdad que están acostumbrados a abrir las puertas a gente extranjera y son muy hospitalarios y la verdad que a ellos les acogieron muy bien y la vida es un poco más cara, pero uh-huh. Los salarios están acordes, entonces se vive una vida familiar, se vive tranquilo. Entiendo que tiras con toda la familia, Yasmina y Lennon se irán contigo. Sí, ellos al principio ahora iré yo para un poco allanar el camino, tener la casa y que todo esté en orden, y cuando esté todo listo, pues ellos ya viajarán. Qué bueno, la verdad que es una auténtica aventura, en un lugar en el que todo el mundo hemos soñado alguna vez estar. La pregunta, yo creo que se está haciendo completamente todo el mundo, es: ¿Pablo Pallarés va a hacer de entrenador y se va a convertir en surfero? Pues a lo mejor cuando venga mi mujer tengo mechas y el pelo largo. No, pero la verdad sí que, aunque no lo he practicado nunca, siempre me ha llamado la atención el surf
y espero poder practicarlo, la verdad. Es una gran oportunidad, ¿no? Allí pero siempre con cuidado, América, porque se suelen haber tiburones. Entonces, si no está vallada, no me meto. Buenísimo, la verdad es que sí. ¿Cuándo te vas? Porque te irás ya en breve. Pues me voy el lunes ya, me voy para Australia. Ah, ¿te vas ya el lunes? El día 6 me voy para allá. Eso ya está ahí. Ya está ahí. ¿Y lo tienes todo hecho? ¿Las maletas, visados, vacunas, etcétera? ¿Lo tienes todo? Los visados y lo que ya hace falta para el papeleo lo tengo bien. ¿Eso está todo? Pero la maleta está vacía. La maleta está vacía. Pero bueno, los hombres en 15 minutos la tenemos arreglada. Eso es verdad. Y como luego irá también tu mujer, me imagino que lo que te dejes te lo podrá llevar ella sin problemas. El clima, otra de las cosas que también me imagino que te estarás informando. Allí van al revés, ¿no? Allí ahora es verano. Por lo tanto, te vas del frío que estamos teniendo ahora mismo aquí, te vas un veranito bueno, ¿no? Me pondré los pantalones cortos en el avión cuando llegue. Tendrás que hacerte el cambio durante el viaje. Sí. Es vuelo de muchas horas, entiendo, claro. Son pues, varias escalas. Tengo dos escalas y el vuelo total son 32. 32 horas. Muy bien, madre mía. Esa es la parte menos bonita, ¿no? Esa es la parte menos bonita. De esta aventura. ¿Y te vas para un año, entiendo? ¿Qué previsión de futuro tenéis allí? Es indefinido. En principio indefinido. Si estamos a gusto, seguiremos y a tiempo de volver estamos. Entonces, poco a poco y de momento un año. Bueno, pues es buenísimo. Que tenéis una academia, esto lo hemos dicho en alguna ocasión, tenéis vosotros también una academia de entrenadores, ¿no? De formación de entrenadores. Por lo tanto, entiendo que los títulos de entrenador para ti no serán ni muchísimo menos un problema. O aunque también es verdad que muchas veces dicen que aquello de que en casa herrero cuchillo de palo, no tengo ni idea, pero entiendo que no es un problema. Y que es una forma, a lo mejor, también de expandir, ¿no? La academia en otros lugares. Puede haber posibilidades. Hablando con el director, pues inventaremos algo para poder que los australianos se formen con nuestra metodología. Puede ser una opción. Es una opción, ¿no? Sí. Así y ampliamos también el negocio. Bueno, pues Pablo Pallarés, muchísimas gracias por estar con nosotros. Gracias a ti. Muchísima suerte, evidentemente, en este proyectazo. Sí, necesitan un surfero. Y disculpándome, ¿no?, con la empresa con la que estoy súper a gusto, pero si necesitan en Sydney un periodista, da mi número. No, es broma. Pero no, espero que disfrutes muchísimo de la experiencia, que estéis muy bien y que cuando estéis ya sentados y todo, si te parece, y ya estés tranquilo, perfecto, podemos hacer una entrevista a través de Skype también y nos cuentas qué tal la experiencia por allí. Por mí, encantado. Muchísimas gracias. Gracias a ti. Bueno, pues con Pablo Pallarés, nos despedim. En este programa en Becha, estic segur que sí, jo la tinc, així que m'imagino que vostès també estaran igual que jo. Moltíssimes gràcies per estar al costat, disfruten d'este cap de setmana, recorden que a través de les xarxes ens poden seguir en tots els resultats del cap de setmana, en tot el que vagi corregent, en Ser Deportivos Gandia en Facebook i en @deportesgandia en Twitter, ahí contarem tot el que vagi passant. Moltíssimes gràcies, disfruten d'este cap de setmana i ens vegem el proper dilluns.